Soc Cristina Font i això és La criminologia pot portar arracades. Avui ens permetem el luxe de poder traduir el títol habitual d'aquest canal, en el que parlem de criminologia en aquest sentit històric, també de sociologia i de tantes altres coses relacionades també amb la literatura i al capdavall el que és la vida. Avui ens acompanya Àngel Velasco, amic i personatge il·lustre del que ve a ser la crònica i la sàtira, també m'atreviria a dir, de tota la ribera del Xúquer. Estimat Àngel Velasco, com estàs? Molt bon dia. Molt bon dia. A veure, ens introduïm primerament a presentar aquest col·laborador d'avui amb el que encetem el que vindria a ser aquesta col·laboració. D'ell en puc dir moltes coses. És nascut a Carlet, a la Ribera Alta del Xúquer, com deia fa uns instants, és filòleg i també realitza tasques en l'àmbit de la correcció i assessoria lingüística i de la traducció especialitzada per a usos instrumentals i d'empresa, acadèmics i científics o dels mitjans de comunicació, especialment dins del món de l'edició, arran de la coorganització amb el psicòleg, periodista i activista d'Arenys de Mar, en Quim Gibert, de les jornades de psicologia i identitat nacional i darrerament a les jornades també cíviques de dignificació lingüística que venen fent-se arreu dels països catalans des de fa més de 12 anys. I sobretot des de fa uns quants ja a Fraga. Sabia de la catalanitat de les terres franjolines per haver trepitjat terreny al Matarranya i a la Ribagorça, però arran d'aquesta col·laboració a l'Institut d'Estudis del Baix, CINCO, l'Associació Cultural al Matarranya, a les esmentades jornades, va llegir i estudiar altres autors com en Josep Espluga i Arantxa Capdevila, Jesús Moncada, Mercè Ibarz, Francesc Ricart i Josep Galant, entre altres escriptors i escriptores de la terra, i va decidir també col·laborar a la revista Temps de Franja. La psicologia social, junt amb altres disciplines com la sociologia i la sociolingüística, l'antropologia, la filosofia, la literatura, la història social i un llarg etcètera que emmarquen a l'Àngel, ofereixen un marc teòric on es poden oferir fòrums i debatre els problemes identitaris. A més, fruit d'aquestes jornades, que una mica hem avançat, és coeditor amb en Quim Gibert dels llibres Elogi de la transgressió, Identitat nacional i desraó d'estat, editat i publicat l'any 2007, publicat per La Busca, i Removent consciències, transgressió cívica i fet nacional a l'any 2010 en l'editorial valenciana Fers, que dirigeix en Vicenç Olmos, on ha treballat amb autors com Patricia Gavancho, Josep Sort o López Tena. A més, és també coeditor, junt amb Gemma Saginès, del llibre Identitats, convivència o conflicte, amb un interrogant a l'any 2006, obra col·lectiva on participaren Ferran Sáez Mateu, Salvador Cardús o Lluís García Sevilla, i publicat també en Afers. I va introduir el llibre El despertar dels països catalans, on trobem capítols d'en Bernat Joan o l'antropòloga lingüística de Masquefa, Carme Junyent. El 2012 va coeditar i publicar el llibre Llengua i emoció, en col·laboració amb la lingüista mallorquina Rosa Calafat o l'escriptor Matthew Tree, entre d'altres. Dins d'aquest camp de treball, actualment està preparant i coordinant un nou llibre, Llengua i seducció, amb el mateix Quim Gibert, Teresa Caldés, Màrius Serra, Francesc Sarés o Ferran Suai. He de prendre aire, Àngel, perquè biografia extensíssima, però a més, i entrant als fets més recents, ens comenta i ens diu que mentre va viure a València va prendre consciència lingüística i nacional en contacte amb persones i grups culturals, literaris i polítics també que treballaven per la idea dels països catalans. A més, ell es va treure primer el títol de mestre de valencià i després la llicenciatura en filologia catalana, mentre paral·lelament cursava estudis de filologia hispànica i italiana per la Universitat de València, i des de fa uns anys ha realitzat estudis dins d'un màster sobre el món de l'edició, la correcció i l'assessorament lingüístic dins la cultura, sobretot aplicats al context valencià. Ha estudiat també el romanticisme literari, en certa manera el romanticisme que també ens acompanyarà avui, més concretament en aquest cas alemany, especialment aquell derivat del moviment Sturm und Drang, tempesta i ímpetu. I a més, actualment treballa i investiga les influències d'aquest corrent literari filosòfic romàntic i les seves arrels en el present. Com a lingüista, ha participat també en alguns seminaris i congressos sobre escriptura, literatura, normativa i sociolingüística catalana, i va col·laborar en el llibre Llenguatge i cultura per a una ecologia lingüística i que va publicar-se a la col·lecció Biblioteca Lingüística Calatana de la Universitat de València. Establert al Ginet, Ribera Alta, des de fa aproximadament uns 18 anys, compagina l'activisme cultural a la comarca i en les múltiples activitats en què s'implica com a estudiós de la llengua i de la cultura del País Valencià i, per extensió,
de la cultura catalana en general. Ha treballat com a dinamitzador i promotor cultural al Ginet en la producció d'alguns espectacles teatrals i musicals contemporanis i com a filòleg s'ha apuntat a desenvolupar tasques com a editor, com a corrector i assessor, com abans avançàvem, a més de coordinador de cursos de llengua i col·labora també en la revista d'estudis locals al Gemnat. D'altra banda, també l'Àngel s'ha endinsat en la vida i obres de l'advocat i escriptor valencià Gonçal Castelló, un tema que per cert li ha ocupat molt del seu darrer temps i del que personalment m'han arribat a compartir coses molt interessants si tenim ocasió avui de fer-ne també menció, i a més el seu món al voltant del qual va editar el llibre de memòries del Gandià Final de viatge, Memòries d'un Gandià, Amics, coneguts i saludats, publicat la tardor del 2010 al Centre d'Estudis i Investigació Comarcal Alfons el Vell de Gandia. A més, és autor de la biografia de Gonçal Castelló, que va fer per a la Fundació Josep Irla, que dirigeixen els republicans catalans. I arran d'aquests treballs ha aprofundit en l'obra i pensament del Gandià i molt especialment ha eixamplat els marges d'estudi del valencianisme cultural, artístic i polític dels anys 30 al País Valencià, així com de les tendències marxistes i comunistes d'aleshores. Fruit d'aquests estudis i tasques investigadores, ha realitzat l'edició de part de l'epistolari de Gonçal Castelló, en concret amb el pintor valencià Josep Renau, un treball, a més d'investigació tipus tesina per a la Universitat de València, acabat sobre la tardor del 2012, i hores d'ara en vista de publicar-se sota el títol Espill de distàncies, l'epistolari entre Gonçal Castelló i Josep Renau i entorn. I també ha treballat l'epistolari de Gonçal Castelló amb el poeta carletí en llengua castellana Bernat Clariana, que sota el títol Epistolari Gonçal Castelló, Bernardo Clariana, dos amics confinats, es va publicar l'últim número, el 15, de la revista Laberintos, que edita la Biblioteca Valenciana. Acabant ja un apunt final, i és que en l'actualitat, que és allò que més interessa, ens està molt implicat en el projecte de creació de la Biblioteca Gonçal Castelló, una mena d'obres completes que inclouria, a més de les memòries o la petita biografia ja publicades, tota l'obra narrativa que no és possible de localitzar ara i la reedició o publicació d'altres obres inèdites que va escriure aquest autor, i en la realització d'un assaig biogràfic o biografia intel·lectual de l'escriptor gandià i el seu món, que podria ser primer una tesi doctoral per a la Universitat de València. És col·laborador puntual realitzant articles d'opinió o crítica literària en alguns mitjans com el Punt Avui, en la seva edició digital, o també Llengua Nacional o La Veu del País Valencià. I entre els seus últims projectes des de 2013 està també el de la creació de la cooperativa o societat editorial Això és com tot, de la que en parlarem també i avanço que poden trobar a aixòescomtot.com, arrelada a la comarca on viu la Ribera Alta del Xúquer, per mirar de treballar aspectes i temàtiques de la cultura popular amb un esperit de revisió permanent superimportant, a més aquest apunt, i lligada a la cultura contemporània, especialment des del punt de vista i ben barrejats als vessants artístic i literari. El primer projecte editorial, on està immers, Joc, Espai i Xarxa, és el joc de la pilota valenciana, entesa com a debat teòric entre allò local i global, i molt especialment i la discussió entre l'espai públic o comú i el privat, o l'apropiació o no, de la socialització del carrer. Han treballat i publicat el 2015 Psicogeografia d'un festival al voltant del Boluèsia Festival d'Acció Poètica realitzat en aquells anys al Delta de l'Ebre. Àngel, et dono l'entrada, tot teu, explica'm, entrem, a partir de tot això que he dit de tu, t'he convidat com a personatge, com a persona, amiga, però a més amb interessantíssims coneixements. En aquest cas entrarem avui a parlar sobre el perspectivisme i el crim, Àngel. Sí, a veure, jo crec que és molt important, sobretot arran una mica també de tots els últims esdeveniments que estan passant, els atacs jihadistes i moltíssimes altres maneres de produir-se el crim. Sempre he pensat que hi havia diguem-ne, dos aspectes conceptuals, un que era el perspectivisme enfrontat a, per exemple, que és diferent, allò que anomenarien subjectivisme o relativisme, i té conceptes que fins i tot venen ja de molt lluny, de Nietzsche, d'Ortega i Gasset, sobretot, que són els que els treballaren moltíssim,
i que en certa manera, al meu entendre, i les diferències entre ells poden arribar a explicar una miqueta què ens està passant a la societat avui en dia o en alguns aspectes com els que ens comentaven referent a allò que anomenem terrorisme no d'estat, i a mi sempre m'ha agradat, igual que en altres conceptes, diferenciar molt bé certs aspectes, perquè no tots poden enclavar-se en el mateix camp d'estudi. No tot és igual, no tots els nacionalismes són iguals, no tots els terrorismes són iguals, etc. I sobretot una miqueta també de com arribar a pensar, per exemple, en el cas dels últims i més recents, perquè és el que tenim ara, com s'han escampat qualsevol activitat del jihadisme criminalment parlant, què pot haver ahí darrere, no? Vull dir, que es pugui arribar a pensar si són perspectives seues, si són o no són els amos una miqueta de la veritat, o si hi ha més d'una veritat i tot allò, no? I jo sempre he pensat que aquests conceptes que parlava abans, el perspectivisme o el relativisme, poden arribar a explicar una miqueta i evidentment no justificar-ho, perquè així aleshores sí que entrem ja amb el tema ètic, moral, de què està bé, què no està bé i tot això, no? I jo sempre m'agrada matisar que el perspectivisme, per exemple en Ortega y Gasset, sí que mira de buscar que la realitat o la veritat en este cas no està feta soles des de 3 punts de vista o 4 o 5, sinó que cada persona com a individu té una perspectiva del que està passant o del que està veient o fins i tot del que està fent, no? I tal vegada, a diferència del relativisme o el subjectivisme més exacerbat, sí que pensava, per exemple, Ortega y Gasset, que podia haver una veritat absoluta que vindria a ser una mena de suma de totes aquestes perspectives, no? Per dir-ho d'una manera, no? I que al final tot això conformaria el que és veritat, no? El relativisme, en canvi, repetís, se'n va d'esta línia i nega sempre una veritat absoluta, no? Diguem-ne que qualsevol acte, qualsevol cosa, sempre està oberta a possibles... És més provisional que tancar un pedací, no? I dir que aquesta és la veritat absoluta, no? Jo de vegades penso que en aquests esquemes, possiblement siga conceptuals, estiga una miqueta a la base que després pot arribar a ser fanatisme, feixisme, etc. i tot allò, per exemple, de com pot ser que determinades persones puguen arribar o puguen entendre que la veritat la tinc jo, que la meva perspectiva és aquesta, aleshores això és la llibertat i una miqueta aquest punt de vista, no? D'una banda seria una miqueta la línia que jo crec que de vegades filosòficament o conceptualment o teòricament són marcs que s'haurien de tindre en compte a l'hora de més enllà de buscar allò que se diu sempre de les causes de per què determinats sectors socials o sectors de gent, de poblacional, actua, per exemple, per poder provocar el crim, no? Així estem parlant del crim polític, del crim social, etc. Sense entrar ara, entrarem una miqueta més enllà, una miqueta per damunt, no? En tant que siga, perquè de crim, és a dir, delictes, hi ha de molts tipus, no? I això tu ho sabràs molt bé, que ho has estudiat, no? Aleshores, per una altra banda, el component històric dins del perspectivisme a la del crim, jo sempre, així, per aquests llocs, sempre hem tingut molts relats històrico-político-criminals que fins i tot a hores d'ara doncs depèn la memòria de qui estan definint-los o fins i tot no creuen que és un crim o sí que creuen que és un crim. És allò de que parlava, per exemple, de que determinats contextos socials i polítics accepten què és delicte i què no i què és crim, no? I així hi ha un de molt clar, que és el tema, per exemple, de la guerra d'Espanya, on mentre durava la guerra, els crims més o menys que anaven fent-se, que avui en dia és el context de la guerra,
però hi ha un procés, hi ha un moment només a acabar. L'autor este que parlaves que jo treballava tenia un llibre que es deia Sumaríssim d'Urgència, on marcava i explicava exactament de què consistia aquesta mena de faràndula, de justícia, d'acte judicial, que no era res i que simplement era per exterminar aquells que no eren afins al règim o, com se solia dir en el seu moment, afectes a la rebel·lió, no? Jo, és una miqueta lligat també amb el que parlàvem, és la memòria esta dels colpistes davant de la memòria dels no colpistes, com fins i tot davant de fets concrets o de crims poden arribar-hi tot, fins i tot a justificar, no? Entraríem així ara en el tema del relativisme i entrarem així ara de que determinades societats el delicte arriba fins aquí, o això no és delicte, o això, altres no, i és una miqueta l'exemple de que no hi ha res marcat dins de la societat humana que pugui arribar a definir-ho, no? Fins i tot, en la línia aquesta que comentem del perspectivisme que hem encetat, sempre m'he parat a pensar també a nivell literari com va tractar en Crònica d'una muerte anunciada Gabriel García Márquez aquesta tècnica. Hem de dir, para un moment, Àngel, que m'estàs avançant al menú, és a dir, perquè aquells que arribin aquí sàpiguen una mica, enllacem una mica aquest perspectivisme amb el que encetàvem aquest col·loqui, enllaçant-ho amb el crim i efectivament els matisos que lògicament moltes vegades fins i tot en el tu a tu hem comentat sobre l'ideïsme i molts aspectes que estan transcorreguent i que al final una mica aquest canal ben marcat també per l'actualitat social, política i criminal per suposat, enllaçant-ho amb Gonçal Castelló, com bé deies, i aquest sumaríssim d'urgència o la memòria dels colpistes, i avancem i entrem ara en aquest espectre més literari o aquesta selecció de crim literari que ens has fet d'en Gabriel García Márquez, Àngel. Sí, és una miqueta en el sentit de com aquesta filosofia, per dir-ho d'una manera, o aquesta manera d'entendre els fets a nivell literari, una novel·la com aquesta utilitza aquest perspectivisme, en aquest cas direm com a tècnica narrativa literària, per a mostrar com uns fets, depèn qui, són interpretats des de molts punts de vista, no? Que és la gràcia que té sobretot aquesta novel·la, no? M'agradaria això un poc, no? Un crim literari com és el que conta Crònica de la muerte anunciada, té tants matisos que crea unes perspectives, punts de vista, que al final, dins d'aquest esquema general que Gabriel García Márquez utilitzava d'ambigüitat, de no saber si és real o no real, allò que s'ha vingut a anomenar com a realisme màgic, per exemple, americà, que era molt semblant en alguns aspectes, no el que utilitzava Pere Calders, per exemple, també en alguns dels seus contes. El que intentava lligar és una miqueta això, no? Que sempre el que passa també en els crims hi ha factors, elements que fan pensar que no tots pensen igual i que aporten punts de vista que poden una miqueta fer trontollar aquells esquemes que depèn de la societat on visques t'hagin impregnat. És una miqueta la idea aquesta del també ara com a exemple del crim literari en el cas de Gabriel García Márquez. I que a més recordem que precisament el que pretenia Ortega y Gasset amb aquesta postura era superar una mica la polèmica entre el dogmatisme i l'escepticisme, i penso que això, Crònica d'una muerte anunciada, Àngel, no sé, com a especialista entre altres coses de literatura que em pensaràs, al final no deixa de ser una aproximació, representa un apropament, oi? Entre el periodisme i allò narratiu al final inspirat en aquest fet real, oi? Correcte. Per això aquesta manera de superar, encara que, clar, en el cas de pense que, així com us deia, Sergi que anar molt més lluny perquè divagat per altres, en el cas de Gabriel García Márquez sí que se dona això també, però jo me limito una miqueta a la idea de la perspectiva, és a dir, del punt de vista, no?
perquè la realitat es pot explicar de diferents punts de vista i depenent de les persones i dels seus pensaments i de tot allò, no? Allò que conformaria la realitat final, en aquest cas una novel·la que té diverses lectures i que pots arribar a uns personatges que al final tenen un mateix final o tenen un personatge que té un final però que la manera d'acostament és una altra, no? Que jo crec que és un aspecte que s'ha de tindre sempre en compte a l'hora d'interpretar una miqueta la realitat i també la realitat criminal, no? I això al final és el que fa també que existeixi el que s'anomena la crònica periodística, que efectivament valora i es veu obligada a fer totes les precisions necessàries, que al final també és una mica el que pretenem o pretenc marcar des d'aquí avui amb la teva col·laboració. Si et sembla també, m'avançaves alguna cosa sobre l'espectre anti-il·lustrat, anti-volterià, una miqueta també relacionat amb el que venim comentant i amb algun dels episodis històrics que també comparties, no? Sí, una miqueta en el sentit de que vaig una miqueta en l'esquema igual de no voler interpretar o no voler escabussar-se sols en la raó, en el seu cas ja des del segle XVIII, com a matèria bàsica de progrés, que va ser una miqueta la idea que Voltaire i els seus seguidors, és clar, van defensar i que davant de, per exemple, en el cas que ens ocupa ara, no? Realitats criminals, per exemple, tampoc la raó pot arribar de vegades a explicar com cal o tot el que es pretén, no? Aquest fet, a mi, el del crim, el de l'anti-il·lustració, anti-Voltaire, diverses fonts de comunicació, fonts de coneixement que va més enllà de la raó, són els que també, per exemple, en el seu moment, fins i tot si m'ho apliquem al crim, perquè hi hauria que veure els poetes romàntics, sobretot de l'època que jo més he estudiat, que és la del segle, segona meitat del segle XVII, el Sturm und Drang, Tormenta i ímpetu d'Alemanya, i dic el crim perquè és un concepte que va eixir moltes ocasions, sobretot a través de la seva poesia o fins i tot de les seves crítiques socials, etc. A més de que la mort, més que el crim ja, era un component i tota la seva simbologia, és a dir, la nit, allò o l'altre, un component, diguem-ne, bàsic, no? Vull dir, de la seva existència, més ben dit, no? Fet i fet, el sentiment, sobretot, clar, aquesta reacció antivolteriana, aquesta reacció anti-il·lustrada, explicaria, és a dir, ja estem entrant així més en el terreny dels instints, en el terreny dels sentiments, haurà de tindre's en compte també per a poder explicar, per exemple, qualsevol altra realitat criminològica, no? I si em permet, sí, i que ja, en certa manera, fins i tot, arrela avui en dia en el present certs aspectes d'aquell romanticisme i que recupera conceptes que fins i tot, diguem-ne que potser el que és criminal, encara que per ser criminal no és precís en un moment delicte, no? La paraula delicte seria conceptes que van lligats també, no? Estem parlant dels instints. Que és molt interessant aquest apunt que fas, certament, perquè moltes vegades... Estem parlant dels instints, de la natura i fins i tot allò de dir la llibertat, no? Jo soc lliure i que és el gran tema de sempre, no? Jo soc lliure per fer el que me dóna la gana. I precisament jo... Sí, clar. I lògicament jo anava a dir, recollint el que comentaves, i entraves, em deies, en el tema dels sentiments, i precisament jo anava a dir, i del romanticisme, i és que rescato una mica un titular que em vas fer arribar, que em va agradar especialment en la preparació d'aquesta conversa tu a tu. Em deies, romanticisme, la nit, el sentiment i el crim, i aquesta poesia i aquesta crítica social. Com ho entens tot això, Àngel? Com mescles això? Sí, sobretot pels factors que suposen cada
cada concepte, no? La nit en el sentit d'espai on el coneixement pot arribar més lluny, va més enllà de la realitat que es veu, per exemple, els sentiments, evidentment, en el sentit de la pròpia natura teua, la interpretació que tu fas de la natura que tens al teu voltant i que va més enllà de simples raonaments, la llibertat en el sentit de creació, també, per exemple, o de fer el que ho creu o ho vol, i el crim en el sentit que te comentava, que ja t'ho havia esmentat, no? Sí. Sobretot relacionat amb el que és el crim o la mort, no? Poetes que se suïciden, poetes que maten per amor, i aspectes d'aquest tipus, no? Evidentment, tot aquest moviment molt concret que estem situant ara, de l'Sturm und Drang, té a veure amb una capa que, si em permeteu, ara llegiré el text que vaig escriure al voltant dels poemaris de l'editorial Escodra, té a veure, evidentment, amb una crítica potent a la societat del seu moment i, en el cas del moviment romàntic de què parlem, a un intent de modernització de la societat i de treure-la de les cordes que suposava la pròpia raó, no? Clar, aleshores, si la raó la deixes una miqueta de banda, és més fàcil que determinats actes puguin aparèixer que si estàs sotmès a ella, no? Aleshores, un delicte, un crim però pot aparèixer més fàcil fora d'uns esquemes de raó que dins pròpiament de la raó. Fixa't, Àngel, que em sembla molt interessant això que em dius de matar per escriure, escriure per matar. Al final tenim un debat que podria ser molt interessant, i poetes també que s'han matat, i que tot això al final també resulta quan menys inspirador i quan menys també necessari d'estudi. Moltes vegades aquells que escrivim o que estem habituats a tenir un tracte més o menys natural amb determinada realitat sabem, però en qualsevol cas molt interessant, i possiblement t'emplaci per aquí a una futura trobada amb aquest tema. No sé si et referies, quan parlaves de recitar, a la carn, la mort i l'amor, una línia finíssima que separa el desig de la por? Sí. Jo, si m'ho permeteu, és un breu pròleg que vaig escriure per aquella edició d'aquella plataforma editorial digital, però que també publica en paper, que es diu Escodra, que està darrere Manuel Cronenberg i algunes poeteses com una que conec personalment, Raquel Delgado, o fins i tot alguns músics, doncs que organitzen actes poètics també, sobretot a Barcelona, doncs d'aquell poemari que em va semblar dur, oscur, lliure al mateix temps, vas fer aquell pròleg i, si em permeteu, m'agradaria llegir-lo i que sigui una miqueta com a colofó un poc d'aquesta primera, d'aquest repàs introductori, un poc al crim, a les perspectives del crim, a la moral, a l'ètica i tot això. Per suposat. Endavant, Àngel. Llisc. A veure, portada per títol, perdoneu per la veu, estic un poc constipat, La carn, la mort i l'amor. Una línia finíssima que separa el desig de la mort. D'ella, el romanticisme està escrit al maig del 2015, és a dir, pràcticament fa poca cosa més d'un any. Deia, el romanticisme com a referent cultural de la modernitat contemporània i de profunda reflexió sobre els nostres desitjos i maneres de fer-ho, d'emocionar-nos, ens arriba avui en dia a través de diversos esglaons, com ara la filosofia, l'art, la literatura i altres disciplines. Així, aquest rastre és ben viable en el somni d'una raó infinita, no alienada de l'idealisme filosòfic o en el nihilisme de Nietzsche, en la novel·la de Kafka, o en la no aplicació rigorosa de les cànons artístics o poètics com els que podem compartir amb els poemes visuals i escrits que trobarem en aquest llibre lluny de productes de literatura i cultura banalitzades. Continua. Terminològicament, la paraula romàntic ha anat pel davant del romanticisme. Venia del francès roman, és a dir, novel·la, i amb la significació emocionant i sensacional, quimèric, amb prevalència de l'originalitat creadora i la potència immensa de sentit. Com abans i ara pot ser l'ètica individualista
aquesta, inherent a allò romàntic, és una ètica defensiva del lloc poètic per afrontar el nou estadi de pèrdua de referents estables. Tal vegada ni els vol, els referents estables, vull dir, que acompanyen la postmodernitat. I és que el llenguatge poètic directe, al cap i a la fi, és el més idoni en estats de crisi. Perquè tot plegat, el romanticisme al qual s'han referit aquell que definia l'estructural, tormenta i ímpetu, i la performance o els poemes de Raquel Delgado, tindrien per base comuna un sentiment i una ànsia d'elevació de l'esperit de l'ànima, de comunicació i de xoc. Un fenomen que abans i ara assoleix una autoconsciència i una recerca de l'autoconeixement crític i un gir de dignitat moral no imperiosa en una perspectiva en allò que importa la creativitat, la llibertat, la possibilitat. Un gir de dignitat moral no imposa en una perspectiva en allò que importa en allò que representa la creativitat, la llibertat, la possibilitat i l'elevació intel·lectual i tot que representa el que podria anomenar-se on dotar de significats a la pròpia vida i al món. Tot això no pren la volada la idea de la por i amb ella el dubte crític davant el coneixement aparentment verdader o de no sé quina virtut. Dimonis vivents que tornen a la vida dins d'un mateix, que busca retrobar-se i que crea aquell estat tan creatiu d'estar perdut. Cal tornar, però a retrobar-se, cal deixar el conflicte, en el fons pot ser, qui no ve el món per pertorbar, no mereix ni consideracions ni calma. I aquesta confusió no serà el lloc més creatiu possible que pot haver i que més barreres pot punxar o traspassar. I tot sabent que qualsevol element, com els de la poesia que representem, que penetre, més ben dit que mai, en l'esfera humana esdevé un element de la mateixa circumstància humana. Dir d'una altra manera una realitat fosca o oculta que no deixa d'endinsar-se i convulsionar en nosaltres a tota hora. O com diu la poetessa, una realitat que és una invenció a base de paranoia i por que imposa obstacles abstractes entre el jo i el nosaltres. Continua. En efecte, una sessió suposa cruenta, emotiva i romàntica, passional. En conjunt, un petit temporal que rapa els sentits. Això és el que ens mostra aquest llibre amb els poemes de Raquel Delgado i altres que l'acompanyen, com José Manuel Vara, i que tan vivament recomanen. En altres paraules, un saló literari i un espai social no neutre, on cal suposar que es troben totes les classes, i de cadascun tan sols esperen, per suposat, que siguin un individu a la recerca de la bellesa, espasmòdica, tremolosa, i del coneixement a través de l'art o la poesia i la sensibilitat eròtica. I tot d'acord amb costums i mites originats en el ferment mateix de la sang. Realment tot el discurs poètic reina en el seu límit. Ara bé, no definit, fora de lloc, i a partir d'aquell i del pensament i dels homes que genera la vida i la mort, la sexualitat i fins i tot la violència, només se'n recorda com se n'és encara de curt el nostre pensament, com de sumissa pot ser la nostra llibertat, o com de repetitiu pot arribar a ser el nostre plantejament vital. Fantàstic. Jo no sé si segueix, Àngel. Sí, segueix un poc més. Doncs et deixo acabar perquè la veritat és fantàstic. He de dir només un matís o un apunt del que tu rescataves de l'autora, de la poeta, quan ella comenta sobre de la realitat i de la invenció d'allò que pot ser una cosa o altra i que també sovint envolta tants àmbits i tants afers, no? Doncs et deixo que puguis acabar amb el recitat. Sí, perquè ben mirat, sí. Què ens fa no explicar francament el sexe, l'erotisme, fins i tot, si m'estigueu el sadisme, el dolor com a segona pell, que deia la poetessa, i no voler acceptar que és un dels ferments més naturals de l'ànima humana. En tot cas, serà més fàcil apartar-se d'ell si es coneix realment. És a dir, que ens impedeix reflexionar sobre quina manera hem d'esclarir els instints més profuns, més tòxics, si més no infectats, encomanats que pot arribar a tenir l'humà. I tot això per això lliga una miqueta amb el que comentàvem de la possibilitat del crim, no? I s'ha de tenir en compte que tots els actes eròtics són desvaris, desarranjaments i cap llei material o moral els determina. O que de vegades les passions secretes són les més poderoses i que la falta de passió, com sol repetir-ho molt, fa més estúpids els humans. El sexe i la mort, la porta de davant i la porta de darrere del món, com apuntava el novel·lista Faulkner. D'una manera recurrent
es mostra la mort i l'absència com el mitjà de l'amor, tal com és prou evident en alguns poemes de Baudelaire o Poe. També així, per als autors d'aquest artefacte multicomplex, el camí cap a la plenitud reconduiria el sofriment reivindicat per la sendera del plaer. Doncs nosaltres tenim dues portes endavant i una d'elles, la que en resta, és sobre un tema musical, una referència musical que et demanava i que a més ha sigut molt ben trobada, i ara et deixaré que presentis, i per altra banda una referència literària de la que sí que m'avanço un poc per a dir que recomanaves El retorn de l'hongarès d'Anna Moner, i a més té també una història, i és que tu t'hi vas molt cap a casa teva, cap a casa nostra al final, i és una obra, si no m'equivoco, que fou guanyadora del Premi de Narrativa Alfons el Magnànim, oi? Sí. I una novel·la que gira precisament al voltant del fenomen dels crims, tot i que, evidentment, té un rerefons, per estar ambientada al París del segle XVIII, un rerefons simbòlic de tots els simbolistes francesos, etc. És a dir, una novel·la que va més enllà i que planteja tot allò del bé i el mal i què hi ha darrere d'actes que d'entrada la societat no aplaudeix, per dir-ho d'una forma. No? Sí, efectivament, jo crec que és una novel·la molt interessant i l'aconselle vivament. Doncs vivament la recollim, sí, digues. Sí, no res, i si us sembla, vote ara sí un parell de paràgrafs i passi a la part final del pròleg. D'acord? D'acord. Bé, vull dir, en pocs mots, heus ací la sístole i la diàstole del cor humà en la història del fet alliberador o restringir de l'humà. Per tot arreu hi ha bellesa, harmonia, la qüestió és sentir-la. Desdeny el vers que sona però que és buit. El nostre cor és com un instrument i a més un excel·lent espia. Ara bé, s'ha d'afinar i tocar. Con Raquel Delgado en els seus poemes de que parlàvem, toca a la mà un cor de vegades sense arrugues, de vegades aspre, no? És com que és el mateix text la imatge de la portada d'aquest llibre digital. Un cor tanmateix com si fos una urna, com un vas sagrat, aquí pagat, ple de secrets que el lector ha de destapar. Com a colofó, com tati de batut, són aquests versos una mena de sinfonia lírica crua, vivent, intensa i plena de sintonies i melodies poètiques ben diferents, per a gent diferent, amb una clara voluntat de destrucció de les formes de vida i llur aparent harmonia a canvi de retornar al caos original, al buit, al no-res, d'on hauria d'emergir un intent de creació absoluta plenament dependent de la llibertat humana, no? Aspectes molt relacionats, per exemple, amb el romanticisme, sobretot aquest primer romanticisme de què parlàvem. Tot plegat, instruments de l'experiència poètica que li permet als poetes ultrapassar l'experiència del seu propi ser. Experiències, d'altra banda, que són estretes d'un grapat de poemes i contes clàssics de la millor poesia tot ben barrejat, dels imaginaris romàntics contemporaneitzats de Poe, ell i ella, o l'Overcraft, aquell que al final de la seva vida sols llegia i escrivia de nit. La nit, sempre la nit, la infinitud de la nit ideal, la nit angoixant, l'autèntica protagonista d'un poema dur, biliós, embrut, com melancolia. Com diria Brosa, la nit, aquella pedra perèstega, amb una inscripció mig esborrada, on el foc mai s'apaga, on restava el títol del conte de Mary Sinclair i que va escriure només començar la segona dècada del segle XX. En altres paraules, i vaig acabant, allò de la línia fina, o de la fina línia, delicada o no, que separa, si és que ho separa, entre el desig que naix de l'emoció intel·lectual, i no hi ha res intel·lectual que no entre pels sentits i cap hora, i que és una incertesa que traumatitza l'humà. I el desig és la manifestació de la vida, una cosa excelsa que manté igualment pel cap baix una mica d'amor. Fins aquí arribava el pròleg. Doncs, si et sembla, ara sí enllacem amb aquest tema musical, aquest mar dels bàlats que tu ens suggeries i que m'agradaria que tu mateix presentessis en certa manera perquè seguidament, aquí sí,
per acloure el que ha sigut aquesta trobada, Àngel, relatarem i entrarem una mica en la lletra i m'agradaria que la compartissis a aquells que tinguin a bé arribar aquí. La llig. Relata, detalls, m'agradaria que ens presentessis una mica abans d'entrar pròpiament a la lectura. És un tema musical que va tindre força atenció en el públic, va agradar i formar part d'un disc que era Murder Ballads i que relata detalls i conseqüències dels crims. Ne conta diversos. Que el que més es coneix un poquet més és un àlbum d'estudi del grup australià Nick Cave and the Bad Seeds i que s'hi cantava Nick Cave per la cantant pop Kylie Minogue, no? I que és una miqueta la lletra, si em permeteu... Doncs para aquí, perquè si et sembla comencem amb el recital, començo jo i segueixes tu, si et sembla. Et sembla bé? Vale, perfecte. Doncs vinga, entrem en ella. Diu, em diuen la Rosa Salvatge, però el meu nom era Elisa Dia. Per això em diuen que no ho sé, però sí, el meu nom era Elisa Dia. Des del primer dia que la vaig veure, vaig saber que era ella. Mentre li mirava els ulls em va somriure. Quan mirava els llavis eren del color de les roses. Van créixer pel riu, cobert de sang i vida salvatge. Quan va trucar a la porta i va entrar a l'habitació, el meu tremolor es va calmar en la seva fermada abraçada. Ell seria el meu primer home i amb mà curada es va netejar les llàgrimes que corrien per la meva cara. I et cedeixo tot el testimoni, Àngel. En el segon dia li vas portar una flor. Ella era més bella que qualsevol dona que havia vist. Li vas dir, sap vostè on creixen les roses silvestres? Tan dolces i escarlates i lliures? En el segon dia va venir una sola rosa i em va dir, em dóna la seva pèrdua i el seu dolor? Vaig a sentir amb el cap com he mentit al llit. El dit, si et mostro les roses seguirà. El tercer dia em va portar al riu. Em va mostrar les roses i ens vam besar. I l'últim que vaig sentir va ser una paraula murmurada mentre estava de peu somrient per sobre de mi amb una roca al puny. En l'últim dia que la vas portar, on creixen les roses silvestres, ella era al banc. La llum ven com un lladre, com un petó de comiat, li vas dir, tota bellesa ha de morir. I va prestar baix i plantat una rosa entre les dents. I cal dir que precisament la lletra que recitàvem a moda de poema, perquè al final és un verdader poema, ens està posant en una tessitura del tot cruenta. És a dir, sota al final aquesta aureola de més o menys romanticisme o misticisme que a vegades, de manera més o menys errada, acostumen a envoltar els crims, i per això aquí estem també per donar-li aquest contrapunt, perquè a més penso que estic amb la certesa d'afirmar que més enllà dels efectes que prevalgui la informació, que és el que no caduca. Àngel, ha sigut un verdader plaer tenir-te amb mi, tenir-te aquí. Igualment. I també una forta abraçada al País Valencià que quedarà permanent a YouTube. Digues. Que res, que no... Haureu de disculpar un poc la veu, però la tenia molt acatarrada. Disculparem tot. Aquí quedem per aquells que vulguin arribar. Moltes gràcies i fins sempre. Molt bé. Tant de bo que no portin tempesta els meus ulls quan s'armin al mirar, que del temps que hem passat a palpentes puguem veure i també amb les mans
Tant de bo les cançons siguin bales necessàries pel nostre combat, que l'amor d'una mare a una filla deixi empremta del tresor més gran. Demà serà per nosaltres, avui per les nostres àvies. Apunyalem la pena contra un mur, en peu de guerra tanca els teus ulls. Et convido a ser fort quan dic futur, en vida teva salut, brindo per tu. Tant de bo pesi més la poesia que les lleis i la por dels tirans, que la força que creixi a dins nostre solidària esdevingui gegant. Tant de bo no sentis indiferència quan la injustícia ens hagi tocat, que en els llocs sempre hi hagi guitarres per cantar el pervenir dels nous anys. Demà serà per nosaltres, avui per les nostres àvies. Apunyalem la pena contra un mur, en peu de guerra tanca els teus ulls. Et convido a ser fort quan dic futur, en vida teva salut, brindo per tu. Naixerà com un torrent d'estiu la nova alba. Apunyalem la pena contra un mur, en peu de guerra tanca els teus ulls. Et convido a ser fort quan dic futur, en vida teva salut, brindo per tu.